Cada cop és més difícil la feina de les ONGs que treballen al Mediterrani per ajudar els milers de persones que intenten arribar a Europa per mar. Una prova és la situació que ha viscut avui el vaixell de Proactiva Open Arms. La Guàrdia Costanera líbia els ha advertit que si tornen a acostar-se al límit de les seves aigües territorials, els dispararà. Escoltin bé, les imatges que hem utilitzat són les d'una altra trobada entre Open Arms i una patrulla líbia l'1 d'agost passat, però l'àudio amb l'amenaça és d'aquest matí. Never come back, otherwise I will shoot you, I repeat. Next time you will be targeted, no other warning. Do you read me over? Yes, sir, I read you loud and clear. Well understood the message. We have been monitoring you for the last 2 days. You are conducting suspicious activities. There is information that you are dealing with smugglers. Do not come back close to our waters. Next time you will be targeted. Next time you will be targeted. Do you read me over? El punt en què han rebut aquest advertiment des del vaixell d'Open Arms era entre les ciutats de Trípoli i Zuara, però fora d'aigües territorials de Líbia. Open Arms denuncia sense embuts que aquesta última amenaça forma part del conjunt de mesures iniciades per la Unió Europea per fer desdir les ONGs de rescatar els migrants. A Proactiva Open Arms no creuen en les casualitats. En les últimes 24 hores, a més de les amenaces i els trets dels guardacostes libis, s'han trobat que Itàlia no els ha donat l'autorització per desembarcar a Lampedusa 3 persones que han rescatat a l'espera que ho fes Malta. Però Malta tampoc ha mogut fitxa. Per això consideren que s'ha passat d'una Europa inactiva a una Europa que ha passat a l'acció, però per fer fora les ONGs del mar Mediterrani. Estan convençuts que res justifica els trets a l'aire dels guardacostes. No hi ha ninguna necessitat d'amenaçar, en què no estem fora de les aigües territorials líbies, en les que no hi ha ningú vaixell al redador de ningun tipus, per tant no tenia ninguna pista, no hi havia cap senyal que poguéssim tenir cap contacte amb ningú, per tant era tot molt estrany. A més, denuncien les amenaces i calúmnies constants que reben per part de Defend Europe, una organització que amb un vaixell els destorba i els acusen de col·laborar amb els traficants de persones. Resulta que hi ha una agrupació ultradetrana amb clares antecedents penals amb molts dels seus voluntaris que campa pels seus aires amb la zona contigua, amenaçant per ràdio i increpant les embarcacions o molestant les embarcacions que fan recerca i no passa absolutament res. Tot plegat, diuen, els ha portat a la que consideren una situació límit. Demanen que Europa no els criminalitzi i que els protegeixi. Si és veritat que ho demostrin i si no, doncs que ens deixin treballar, que ens deixin estar, no estem delinquint, estem salvant vides. Mentre tot això passa, mor gent al Mediterrani, lamentablement, i continuarem fent fins ara, tot i que ens disparin i tot i